que hem arribat a 7 cases i ens dirigim a Molló. I aquí tenim les nostres companyes. Camp de vaques. No, no marxeu, no marxeu. És pel vídeo, Mira, mira. Adéu, adéu. La penya que ja està rebentada. Fins aquí la crònica d'avui a la 1 del migdia. Estem aquí, que hem pujat al castell de Rocabruna. Tercer dia de la ruta. Vale, ens hem flipat i ens hem perdut. Tercer dia de campaments. Avui hem fet l'etapa de càmping de Molló a Baget. Hem caminat dur. Déu-n'hi-do, hem pujat un cim i tot. Ens hem llevat a les 6 del matí. Anem tirats, no sabem on dormirem, però No sabem ni si dormirem. tenim menjar. Hòsties. Relativament tenim menjar. Sí, no? Ole, no? Què tal? Sí, Pol, és que no s'ha gravat. Sí, està gravat. Hola! Adéu! Bon dia, Pol. Madre mía. M'estic cagant. No, perquè d'aquí... Si et pilla el tall ja et pillaré. Què tal, Càuquia? Bé. Són les 9 del matí, hem fet bivac avui. Andreu, saluda. Aquí a Baget, és el quart dia de campaments. Què tal aquests banys matinals? Bueno, tenim aquesta bassa increïble. Anem a veure com salten els nens. Va, jo. Buena! Anem a saltar del salt gran, que és brutal. Aquí tenim els valents. Buena! Boníssim. Càlquida, com ho veus? A dos peus. I com tu saps? Plega't els braços. S'ha deixat de plegar. Tot bé, Càlquida, menys els braços, els has de plegar. Estan com una cabra, aquests nens. We could run away. You and me together, baby, we don't gotta stay. Let's lose our minds. Crazy and leave it. Encara està gravant això? Molt bé, ho has fet bé. Sí, tio. Fot-li. Que bona, Hem perfeccionat aquí la tècnica perfecta. Boníssima. Tan-xan!